Josep, veig que estem avui davant d'una vinya. Això és que parlarem de raïm i de vi, suposo. Doncs sí. A Catalunya, de fet, fem molts de vins. Tenim 11 denominacions d'origen i hi ha una dotzena que és el cava. Avui parlarem d'això. Som a Sant Sadurní i avui toca parlar del cava. Cava, que a més és un sector molt important i molt simbòlic també a Catalunya. Exacte. Pensa que el 2017 es va facturar 1.150 milions d'euros amb el sector del cava. I això vol dir vendre més de 252 milions d'ampolles arreu del món. Però bé, que el cava no deixa de ser un vi tampoc. Evidentment, però no és només un vi. El cava és doblement vi. Doblement vi, ja comencem amb els jocs de paraules. Josep, explica't, o que m'ho expliqui. Exacte, doncs t'enviaré un lloc on ja veuràs que t'ho explicaran de seguida. Perfecte. Fa uns anys, en veure que una plaga estava devorant una de les parcel·les, a Gramona van obrir els ulls. Se'n van adonar que havien de cuidar la terra si volien conservar-la per a futures generacions. Per aquest motiu van començar una radical i natural transformació en la forma de treballar el terroir. Calia tornar-li la vida, aquest era el principal objectiu. No, és com un tapís de prover. Per parlar-ne he quedat amb el Jaume Gramona, que m'ha acompanyat a donar una volta per les vinyes de casa seva. El Jaume transmet la passió per la viticultura i l'enologia com ningú. Per demostrar-me la importància que té la terra, un dels primers llocs on m'ha portat és en aquesta profunda calicata, que va fer en una de les seves vinyes, on et pots fer una idea ràpida de que sota terra hi ha el secret de tot plegat. Aquí tornen a haver-hi arrels, més arrels. I moltes vegades el sol només ens donava les característiques fisicoquímiques, no? Però llavors també hi ha una part molt important, que gràcies al Claude Bourguignon doncs, ens van fer descobrir aquest nou enfoc del nostre terroir, que era l'anàlisi microbià, no? Quina és la vida que té el nostre sol? Quants insectes hi ha? Quants cucs? Quanta aràcnids? Vam veure que aquí, aquesta casa nostra i el Penedès en general, quan hi ha aglomeracions calcàries, que són d'origen bacterià, hi ha un animaló que no hi és en altres llocs. Això és fantàstic, això és meravellós, no? Que aquí tinguem algo que no tenen en altres llocs, no? Perquè això és el que et dona aquella personalitat que cada un de nosaltres tenim i que la manifestem i que això es pot vendre al món, no? Tindre uns orígens, tindre unes arrels. I aquest és l'objectiu que fem amb els nostres caves. Ja aplicaven la viticultura ecològica, però van decidir anar un pas més enllà. Van passar-se a l'agricultura biodinàmica, basada en les teories de Rudolf Steiner i que tracta la terra com un ésser viu. Però com es porta a la pràctica la biodinàmica? Per començar, hi ha d'haver un equilibri entre el món vegetal i el món animal. Bueno, pues et presento el Chic. Ell és un cavall breton que ara té 6 anys. Va començar treballant al bosc i ara s'està adaptant a treballar a la vinya. El tema de cava de paratge qualificat, que són 21 hectàrees i mitja que tenim, doncs amb un altre cavall com aquest que s'està formant ara a unes vinyes de la Xampanya, a Troyes, a l'Oba, doncs en tindrem una altra i llavors pues, entre la Marta i el David doncs, podrem arribar a fer aquestes 21 hectàrees. Fixeu-vos com això està viu. Eh? Totes aquestes petites arrels, fixeu-vos, això és vida. Eh? No és un terròs mort. Eh? Una de les feines doncs, que aconseguim treballant amb el cavall és aquesta aproximació. No? Per exemple, ara només el color ja ens dona símptomes de vida. I a part està ple de petites, de petites defecacions, de coquets, d'insectes, està ple de foradets. Si pretenem que la terra li doni en el cep el suficient per poder fer un raïm, no? que després representi dintre de l'ampolla tot l'entorn, doncs hem de tindre aquesta sensibilitat. No només treballen amb cavalls, també tenen oques, gallines, ovelles i vaques de raça de l'Albera, els excrements de les quals s'utilitzen per fer compost per les vinyes.
I parlant de biodinàmica, a Gramona també utilitzen plantes medicinals tradicionals, com ara l'ortiga, la dent de lleó, la camamilla o la milenrama, amb les que fan o bé preparats o bé infusions i coccions diverses per aplicar tant al compost com a la vinya. Uns preparats que s'apliquen tenint en compte, en la mesura del possible, el calendari biodinàmic astral. Alguns diuen que la fe mou muntanyes i, escoltant l'entusiasme del Jaume, no en tinc cap mena de dubte. A vegades has de creure en les coses. És a dir, que són sistemes que moltes vegades els nostres avis ja feien servir, que s'han anat deixant perquè és més fàcil anar a comprar i agafar un màstic o agafar altres productes, que doncs fan la feina més ràpida. No? Però sempre hi ha hagut sistemes d'aquests. Han de ser generosos, no?, per tindre un temps, per poder dedicar-li què és el que necessita i en cada moment la planta per poder estar el millor possible. Tot això dona els seus fruits en el moment de la verema, no tant amb un augment de la collita, ja que el rendiment baixa, però sí amb una major sanitat d'aquesta. Amb la biodinàmica, potser els primers anys no tindrem les mateixes produccions, però el que estem fent és que el rendiment d'aquella planta, en quant a quantitat i en quant a qualitat, sigui molt més homogènia. Ja no dependrem tant de que si l'anyada ha plogut més, ha patit més, perquè patirà menys. Si un vi ha crescut amb tota aquesta energia i tu ingereixes aquest tipus d'aliments, no només els vins, sinó també la carn o el blat o qualsevol tipus de cereals, la teva vida seràs molt més sana i també enfermaràs molt menys, com nosaltres ho fem amb les nostres plantes, no? Nosaltres, la millor manera de no fer tractaments és que no es fiquin malaltes. Tan important és tenir una bona matèria prima com després saber-la tractar. El celler Batlle és on fan la vinificació. Seleccionen el raïm gotim a gotim en una taula de tria i després utilitzen una premsa única al país que permet obtenir tres fraccions diferents de most. A partir d'aquí, després de la primera fermentació del raïm, que es realitza dins les tines, s'aconseguirà el vi, que servirà com a base per fer el cava. Els enòlegs i tècnics de la casa seleccionen diversos vins, amb personalitats diferents, per fer-ne un cupatge que determinarà el cava. Llavors comença el tiratge, és a dir, s'omplen les ampolles amb aquest vi i se li afegeixen llevats i sucre per tal de provocar una segona fermentació natural. Els llevats comencen a transformar el sucre en alcohol, alliberant gas carbònic natural. La diferència és que aquest quedarà atrapat dins de l'ampolla, integrant-se a poc en el vi. És així com neixen les tan preades bombolles dels vins escumosos elaborats per mètode tradicional. Això passa a la foscor de les caves, on les ampolles descansen a les rimes en posició horitzontal. De fet, ara entenc el que em deia el Josep. El cava és un vi que fermenta dues vegades, una a la tina i l'altra dins de la mateixa ampolla, que arribarà al consumidor. A Gramona, en aquest cas, aposten per les llargues criances, que poden arribar fins i tot a ser de 12 anys. I sense cap mena de dubte, doncs, la tendència és anar cap a caves premium, cap a caves d'alta qualitat. Seran de 15 mesos, seran de 30 mesos, seran de 36 mesos, però sí que doncs, amb aquesta línia de fer la millor qualitat possible, perquè doncs, ho podem fer-ho, ens ho hem de creure, i realment, doncs, si tenim un territori molt ben definit, que això també és molt important, som capaços d'anar al món, ensenyar el que fem, i doncs, tenim, crec jo, un futur molt, molt brillant. Josep, després d'aquesta visita a Gramona, m'ha quedat clar allò que em deies al principi, de que el cava és un doble vi, i és perquè fa una doble fermentació. Al principi pensava que em prenies el pèl, però després ja ho vaig entendre. Exacte. Doncs mira, allà has conegut una de les persones que viu amb més passió i força al món del vi i el cava. Has estat a Gramona, una empresa familiar, que li dona molta importància al que és la viticultura. Sí, de fet, a Gramona també he conegut aquesta mena d'aliança per la terra que han fet, que és que s'han agrupat un conjunt de viticultors que tenen molt clar que la terra
és un ésser viu i que, per tant, han fet com una mena de contracte de vida doncs, amb ella. I això m'explicaven que, a part de que és l'eix central d'aquesta biodinàmica, els hi dona un raïm de més qualitat i que a un preu més just després el poden vendre. Doncs sí, una de les tendències del sector és reforçar aquest binomi de viticultor i elaborador. De fet, molts caves es fan ells propis del seu raïm, però la gran majoria el que fa és comprar el raïm a pagesos de confiança. Pensa que per fer els 252 milions d'ampolles de cava cal raïms de 37.700 hectàrees. Per tant, vol dir que a la força han d'arribar a punts d'acord. I també tenien en consideració la sostenibilitat i com a punt central també l'ecologia. No sé si una mica també aquest és el camí que està seguint o que vol seguir una part del sector del cava. Bueno, de fet, el que s'està potenciant és donar més valor al que és el terra i que sigui aquesta terra més sostenible. Uh-huh. En quant a biodinàmica, potser és aviat per dir xifres, només hi ha dos caves que estan treballant, que estan, ho estan fent, però en canvi el que seria la viticultura ecològica està creixent. El 2017 va créixer de l'ordre del 50%, un 48%, i escolta'm, ja s'estan fent 6 milions d'ampolles. Déu-n'hi-do, i escolta'm una cosa, ja hem vist el procés de la criança com es fa sota terra, però imagino que això no deu acabar aquí. Has vist un dels cognoms històrics del cava, que és Gramona, i crec que has de conèixer un altre cognom, el Jové Camps. I allà veuràs com el procés d'elaboració del cava es segueix fent manualment. Són la tercera empresa del sector del cava català després de Freixenet i Codorniu. Jové Camps és una empresa de tradició familiar que ha passat ja per 6 generacions. La primera ampolla de cava es va embotellar l'any 1921 i es va fer justament aquí on som ara, en aquestes caves que la família va fer construir al subsol de Sant Sadurní, fa gairebé 100 anys, i on he quedat amb el Marc Planes, el cap de producció de l'empresa. Marc, ara estem sota terra. No sé quantes plantes teniu aquí a Jové i Camps i a quina temperatura esteu, perquè calor no en fa. No, la temperatura, com pots veure, és una temperatura... De fet, és una temperatura natural, no hi ha cap tipus de climatització. Ara mateix estem situats a la planta menys 2 de l'edifici diguem original. Tenim diferents distribucions. En aquest cas estem a la menys 2. Aquí en aquest edifici encara arribaria fins a la menys 3, però sí que tots estan comunicats i arribaria fins a la planta inferior que tenim de tots els edificis, arriba fins a la planta menys 6 en aquest cas. Vull dir que hi ha tota una sèrie de metres importants sota terra. I escolta'm, Sant Sadurní d'Anoia deu estar, doncs tu ara en parlaves, podem arribar a menys 6 plantes, doncs deu estar tot foradat i ple d'ampolles com, sí. Bueno, com les que tenim aquí. Correcte, pràcticament si féssim un retrat de Sant Sadurní però pels soterranis crec que més d'una es podria donar gairebé la mà, no? Sí, no, realment hi ha molts metres sota terra edificats en aquest cas, sí. Aquí pupitres, doncs, hi poden haver centenars de pupitres. Sí que les distribuïm. Aquí encara podem veure una de les imatges clàssiques i més romàntiques del cava, la de les ampolles en els pupitres de fusta. Estem just en el moment en què ja s'ha completat la segona fermentació i ha acabat la llarga criança. A veure, un cop ha passat la criança, llavors l'objectiu doncs, seria de que tots els llevats els anem precipitant cap al coll de l'ampolla, perquè en una fase posterior, en el de gorg, congelarem el coll de l'ampolla, la podrem voltejar sense que precipiti, llavors amb la mateixa pressió interna, ja a la que eliminem el tap corona, la pressió ja expulsarà aquesta part de llevat i la resta d'ampolla ja quedarà totalment neta. A la majoria de caves el procés de remenat s'ha mecanitzat. A Jové Camps, però, són dels pocs que segueixen fent-ho a mà. És un dels oficis artesans del món del cava. Fan girar les ampolles un octau de volta cada vegada per fer lliscar els pòsits cap al coll de l'ampolla. Aquesta delicada operació acostuma a durar unes 3 setmanes. Un cop acabat el remogut, les ampolles es retiren dels pupitres i són portades en punta, és a dir, cap per avall. Això és així per tal de mantenir les mares al coll de l'ampolla cap a la sala de desgorjat. El desgorjat és el procés que permet retirar les mares i deixar el cava net i brillant, apte per al consum. El de gorg, doncs, congelarem el coll de l'ampolla, com hem comentat. La podrem voltejar, ja no es precipitarà, i només pel fet d'obrir el tap corona
ja ens expulsarà aquesta part congelada i, en conseqüència, eliminarem aquests llevats. És l'objectiu que havíem marcat. Llavors, es reomple ràpidament l'ampolla amb el licor d'expedició, que tindrà un percentatge de sucre diferent en funció del tipus de producte que es vulgui treure al mercat. Si es tracta de Brut Nature, no hi haurà addició de sucre, mentre que en el cas del cava brut poden anar de 0 a 12 grams per litre, fins a 50 grams per litre si parlem d'un semisec. Immediatament es tapa l'ampolla amb un tap de suro i es deixa en posició vertical. Així es garanteix una correcta expansió del tap passats només uns dies i ja es poden traslladar les ampolles a la sala d'etiquetatge. Per cert, cada any surt de Jove i Camps una producció de 3 milions d'ampolles de cava i les tenen totes controlades una per una. De totes elles en segueixen la traçabilitat mitjançant un sistema de codi de dades alfanumèric que proporciona la generació d'un gran volum d'informació en un format molt reduït. Com sabeu, o es pot arribar a saber, per exemple, el raïm que ha donat fruit en aquest cava? Evidentment, totes les ampolles, cadascuna portarà el seu número de lot. Identifiquem nosaltres directament a l'ampolla, el marquem amb làser, i aquesta és la seva matrícula. És la matrícula, el seu DNI, que ens podrà traçar tota la seva vida, la seva història d'aquesta ampolla, des de quan ha sigut desgorjada, des de quan ha sigut embotellada, des de quan ha sigut... des de quin copatge s'ha pogut fer, quin elaborat s'ha fet, etcètera, etcètera, fins a la vinya. Aquest sistema també permet seguir la traçabilitat durant tot el seu procés d'expedició. El cava ara ja està a punt de ser comercialitzat, ja pot viatjar arreu del món. Josep, hem conegut els Gramona, hem conegut també Jove i Camps, però ara on estem? Mira, ara haurem de parlar del Reventós. Ara som a una de les zones on podem dir que va començar tot, a l'edifici de Puig i Cadafal, que es va dissenyar a finals del segle XIX per ampliar les caves Codorniu. Pensa que a sota nostres peus s'està fent la segona fermentació i la criança de les caves Codorniu. Déu-n'hi-do, de fet, quan es parla del sector del cava, un dels noms que no acostuma a passar per alt és justament Codorniu. Exacte, exacte. És que pensa que Codorniu està reconeguda com l'empresa familiar més antiga de l'estat espanyol i una de les més antigues d'Europa. Té més de 450 anys d'història i avui encara segueixen sent líders amb la venda del cava al mercat espanyol. Déu-n'hi-do, i tot i aquesta trajectòria, no ha de ser fàcil fer-se un lloc en un sector del cava, com el del cava, quan hi ha tants cellers i tantes caves petites. Doncs sí, aquest és un sector que és molt competitiu, però bàsicament és perquè tots els elaboradors estan concentrats en una zona geogràfica determinada. Però el que han fet molt bé és una estratègia conjunta. Han aprofitat les sinergies per fer un front comú. Per això hi ha la Cofradia del Cava o la Pime Cava, que és una associació de 50 empreses tradicionals del sector que tenen una vocació de generar un producte d'alta qualitat. O sigui, que diries que el camí que s'està seguint o que es vol seguir és buscar uns caves de qualitat, és a dir, uns caves premium, per entendre'ns? Sí, sí, podríem dir que aquest és el repte, però potser és l'assignatura pendent. De fet, el cava català té una qualitat important, però el que és important és que es percebi que el mercat exterior ho percebi com tal. I per això el que estan fent és potenciar el Consell Regulador, ha generat aquests caves de paratge, que és la màxima categoria del cava. Per altra banda, estan generant una nova marca per destacar uns espumosos significatius del Penedès, que és el Corpinat, que el que pretén és que siguin raïms ecològics, que estiguin vinificats a la propietat, que tinguin un procés de criança superior als 18 mesos i tot això amb un preu mínim garantit per al viticultor. I entenc que també tot això s'engloba en el focus posat en un mercat exterior que ha de rebre totes aquestes percepcions que m'expliques? Sí, sí, el sector exterior és molt important. Si hem de parlar de la internacionalització del cava, crec que el que et toca fer és una visita obligada, que és a Freixenet. Sí, doncs vaig cap allà que m'expliquin tota aquesta internacionalització del sector del cava. Cap a Freixenet.
M'ha quedat claríssim. Seguint les indicacions del Josep, m'he plantat davant de les caves Freixenet. He quedat amb una persona que de l'exportació del cava en sap molt. Hola, Montse. Hola, què tal? Benvinguda. Merci. Què? A punt per anar a visitar una mica l'empresa? Sí, a punt. M'ensenyaràs? Anem. Som-hi. Vinga. És la Montserrat Amat. Porta més de 40 anys treballant aquí i és la directora d'exportació de la casa. Per tant, no hi ha ningú millor que ella per parlar-me de com han evolucionat les ventes de Freixenet a tot el món. En aquell moment és quan es va crear el Departament d'Exportació, es va començar ja a exportar una mica en sèrio. Fins llavors havien sigut coses molt esporàdiques. En aquells moments, estic parlant ja a finals dels 70, principis dels 80, va ser als Estats Units el mercat que va créixer molt, que ens vam convertir allà doncs, en el líder indiscutible, el número 1 de productes espumosos importats. Després, quan Espanya va entrar a la Comunitat Europea, llavors va ser el moment d'Europa, doncs, el moment seriós. S'estava exportant a Europa, però faltava, no? I en aquells moments va ser quan Alemanya va fer un creixement impressionant i es va convertir en el primer país. Aquí tenim un cava que va fer el primer any. Avui dia, Freixenet ven les seves ampolles a tot el planeta. Gairebé el 80% de la seva facturació prové de l'exportació. Alemanya segueix sent el principal país de destí, seguit d'Estats Units, Japó, França o el Regne Unit. I país que estigui creixent molt en aquests moments podria ser la Xina, per exemple, Rússia també, Sud-amèrica, són països que, malgrat la seva situació peculiar, està creixent molt tot també. Freixenet ven els seus productes a un preu fixe. El preu que després haurà de pagar el consumidor dependrà també de les càrregues que se li apliquin. I és que a més del cost del transport i els elements típics del comerç internacional, com poden ser les taxes, les tramitacions específiques, els certificats o els documents, es tracta d'un producte sotmès generalment a impostos especials que varien segons el país de destinació. Doncs, esclar, a nivell d'Europa els aranzels és zero, però hi ha països, tipus els països escandinaus, que tenen uns impostos molt forts pel que és els vins o alcohol, no? Sud-amèrica, hi ha uns aranzels brutals. Llavors, per exemple, una ampolla et surt d'aquí, posem 3 euros, doncs se't col·loca a l'estanteria a 30 euros, vull dir, a Brasil, estic pensant ara concretament, no? En canvi, a Europa, doncs, a Europa això no es dona, a Europa et surt aquí a 3 euros i se't pot posar a l'estanteria 5 o 6. Un altre dels aspectes que encareix el preu del producte és la quantitat de gent que intervé en els canals de distribució. En aquest sentit, fruit de l'experiència amb els anys, Freixenet té una estratègia que li dona cert avantatge. En molts països, en molts casos, importador i distribuïdor és la mateixa empresa, per dir-ho d'alguna manera, que importa i llavors ho distribueix amb els detallistes. Nosaltres també tenim una sèrie de països on hi tenim empresa pròpia. Llavors aquesta empresa pròpia fa el paper d'importador i distribuïdor. Hi ha països com Estats Units, que és el que en diuen el three tier, que vol dir que l'importador no pot ser el mateix que el distribuïdor. Ha d'haver-hi tres passos, importador, distribuïdor i detallista. Hi ha països que tu vens directament al supermercat o a la botiga. És molt ampli, molt variat. Per enviar el cava a destí utilitzen sobretot dos sistemes de transport. El camió per a la zona d'Europa i el vaixell, en els casos intercontinentals. Han provat altres sistemes de transport, com el tren, però no els acaba de convèncer. El camió d'entrada ja és una mica més car. Ara, per exemple, el vaixell. Et semblaria que la distància és el que fa que sigui més car o més barat, i no és així. Per exemple, els envios a Japó, un contenidor d'aquí a Japó, no sé, 500 euros. És molt barat perquè de Japó aquí a Espanya, a Barcelona, hi ha molta importació. Llavors hi ha molts contenidors buits que han de tornar a Japó. Ara, si tu fas un envio a Sud-amèrica, doncs ja tens més problemes. Un envio a Guatemala, a Venezuela, un contenidor a Venezuela pot costar 4.000 euros. O un contenidor al Brasil te'n costa 2.000 i pico. Vull dir, depèn una mica de la situació aquesta, no? El procés d'internacionalització, que va començar com una aventura fa 40 anys, ha evolucionat de forma gegantesca. Freixenet no només és avui el fabricant de cava més gran del món, sinó que també és la major empresa exportadora de begudes de l'Estat espanyol. Josep, m'ha quedat clar que un dels factors importants del món del cava és l'exportació i les vendes a l'exterior. De fet, com hem pogut veure, Freixenet, un 80% de la producció la venen arreu del món.
Exacte. Aquí els números parlen per si sols. Mira, jo he escollit quatre xifres que crec que són significatives. Mira, al sector del cava hi ha 262 empreses que elaboren cava. D'aquestes, el 62% té presència internacional. Si ho fem a nivell de ventes, dels 252 milions d'ampolles vengudes, el 64% és el mercat internacional. I aquesta tendència està creixent. Per tant, sí que hem de dir que és un sector important. Pensa que la caiguda de la demanda interna que va patir el sector, les empreses del sector van fer un canvi important, un canvi de rumb important, i van potenciar el mercat internacional. Això va salvar moltes companyies de moment de crisi, i avui el sector del cava és un exemple clar de com fer aquest tipus de dinàmica. Però, escolta'm una cosa, quan parlem de mercat internacional, clar, pot ser molt ampli, de quants països o de quins països estem parlant? Doncs mira, al món hi ha 194 països. Doncs el cava català es ven a 130 dels 194. Això, a nivell de ventes, el que voldria dir és que el cava català, el 36% de les ventes, estan destinades al mercat espanyol, on Catalunya té un pes específic molt important. El 44% a la Unió Europea, on destaca el mercat alemany i el mercat belga. I el 20% restant cap a la resta de països. I aquí destaca doncs, els Estats Units i el Japó. Déu-n'hi-do, o sigui que les xifres són positives, no? Sí, sí, a nivell de venda d'ampolles, sí. Una altra cosa és la percepció que té el mercat internacional del nostre producte. I aquí hi ha el gran dubte estratègic. És seguir creixent en aquest sector i ho fem amb una política de preus barats o intentem potenciar el concepte de qualitat? I aquí és on està el gran repte del sector. Perquè, escolta'm una cosa, quan tu vens a l'exterior, en aquest cas, doncs, el cava com a producte que s'ha obert aquest mercat internacional que m'expliques, clar, també tens altres productes que són la teva competència, com podria ser el xampany francès, per exemple. Exacte, i no només el xampany, eh? Pensa que ha sortit una beguda escumosa italiana, que se'n diu Prosecco, que no té el mateix procés d'elaboració del xampany i del cava, però que està creixent de forma important al mercat internacional i ho està fent via preu. Per altra banda, tens el xampany, que ha fet una estratègia de solvència, està reconeguda a nivell internacional i justifica els preus que estem pagant. I aquí és on el cava català és el que ha trobat el seu espai. I està potenciant el que seria les gammes premium, que estan creixent tant al mercat internacional com al mercat interior. I aquesta és la línia, un producte de qualitat. Doncs si el futur del cava és d'aquesta qualitat i aquests caves premium, què et sembla si brindem perquè les xifres continuïn en aquesta línia doncs, i els números siguin bons? Brindem pel sector i per la salut. Pel sector i la salut. Molt bé. Pels caves. Pels caves.